I no puc deixar que la Kotomi s'encarregui de tot ella sola. Sí, esclar. El que passa és que en Yoshiaka està enamorat de la Kotomi. Què has dit? Que jo estic enamorat de la Kotomi? Fes el favor de no prendre'm el pèl. Jo només sóc un pobre treballador. Et penses que no sé quin és el lloc que em correspon? No se n'avergonyeixi. És un vell verd, Què es pensa que no ho he notat? Sisplau, Nia, vols... Ai. Va, Nia, per què no em deixes en pau, Guai, tal, s'ha posat més vermell que un tomàquet. Mayuko? Ostres, no hi és. Què passa ara? I la Mayuko? Es pot saber a què jugues? Com que a què jugo? Traieu-me d'aquí! Ei, Mayuko! Senyor Yoshiaka! Aguanta, que ja vinc! Que menjarem fideus amb verdures avui. Sí, però encara falta una mica. Estàs bé? Sí, moltíssimes gràcies. Uf, quina sort, Mayuko. A mi l'altre dia que vaig venir em va passar una cosa semblant, també. No et pots distreure ni un moment aquí. Què? Si vostè ja sabia que aquest lloc era perillós, per què no m'ho deia abans? Va, l'important és que estàs bé, noia. El dinar ja està llest. Potser ells ja estan a punt de dinar, també. Yoshiaka, que no dinem. Encara no. On deu ser el lloc on hi ha aquell líquid dels nassos? No podem esperar que el trobem a la primera? No ho hauria dit mai que aquí hi hagués un llac. Quin aire més bo. Sí, però per bo que sigui l'aire no ens farà passar la gana. Tinc gana, vull dinar! Vols parar de queixar-te d'una vegada, Nia? Quan trobem el lloc d'on surt aquest líquid ja dinarem. Nia! Tinc gana! Vull dinar! Nia! Deixa'm anar! Segur que tu també Mira-te-la. tens gana, Fins i tot la Mayuko es posa a jugar amb l'aigua. Què et sembla? Què t'has cregut? Bé. Ei, volem dinar, Yoshiaka! Ei, molt bé, doncs, noies. Què us sembla si dinéssim aquí mateix? Què? Per fi dinarem? Visca! La teca, que bé, la teca, per fi! Quina energia que tens, Nia! Senyor Yoshiaka! El braç, se li ha encès el braç! Què, el braç, dius? El braç! Ai, que em cremo! Ai, que em cremo! Potser aquest lloc és el líquid que buscàvem, doncs. Ai! No, silenci! Aigua! Aquest lloc és el líquid inflamable, es cremarà tot si s'hi llença! Ai, que em cremo! O sigui que el líquid que buscàvem és tot aquest llac. Esclar, com que no fa gens d'olor de combustible, no ens n'havíem adonat. Bé, però gràcies a la Nia heu salvat la vida, vosaltres dos. Que n'heu d'estar d'agraïts a la vostra salvadora. Ara, aquests 3 dinars me'ls menjaré jo tota sola. Nia, al teu darrere veig una forma que ja he vist en algun lloc. Què és això? Els dinars que havia preparat la senyoreta Kotomi.
Que has cruspit el dinar! El dinar! Nia! Senyor Yoshiaka! Per què n'aprengui a robar-nos el dinar? Oh, el dinar que ens havia preparat la Kotomi. Ah? Aquesta olor? Moltíssimes gràcies. Es veu que heu patit tant? Sí, però almenys hem trobat el líquid. Esperem que es pugui fer servir com a combustible ara. En Yoshiaka ha anat corrents a la sala de calderes dient que volia veure si cremava bé. Avui està de molt bon humor el senyor Yoshiaka. Sí, a aquest home li encanta cremar el que sigui. Aquesta barreja que he fet amb el líquid misteriós i plantes gegants fa una olor fantàstica i crema fabulosament. He cremat moltíssimes coses, però això d'ara és diferent. Això és increïble! És al·lucinant! Avui, bany còsmic. Benvingut. Quina olor més bona que fa, eh? Sí, que és bona. Fins ara no n'havíeu tingut mai de banys especials. Mare, anem a veure com és el bany còsmic. Sí. Kotomi! Què? Com va la cosa? Em sembla que als clients els hi agrada molt el bany nou. Ho dius de debò? Ah, doncs quina sort, eh? El bany còsmic Enohana és tot un èxit. Fantàstic! Adéu! A les 7 tinc una reunió amb un client. Moltes gràcies per tot el que heu fet. Que contenta que està avui la Kotomi, eh? Sí. El servei d'avui ha finalitzat. Analgèsic. Es veu que la Kotomi se'ls estima de debò, els banys Enohana, eh? Què passa? Mayuko! Què passa? Ajudeu-me! Què és això? Mayuko! Vinga, Yoshiaka! Sí. Tancat. Segons m'ha explicat un professor de ciències universitari, la barreja del líquid inflamable amb les plantes gegants era absolutament magnífica. Què en tenia de magnífica? Amb el que ens costarà arreglar aquesta destrossa. Ens quedarem a la ruïna. Ai, que bé! Estic a la glòria! Com a mínim, tothom el recordarà, el nostre bany còsmic, oi? No hi ha res que empenyar-te al primer torn. Sí, és ben veritat, això que dius. Sempre us renteu sense ficar-vos al bany, vosaltres, oi que sí? Em sap molt greu. Què dius, noia? Però si no ha sigut culpa teva, no passa res, no et desanimis. És veritat! Tenia una gravació a les 6. Ei, Kotomi! Ja ens veurem! El bany especial ha sigut un fracàs, però no per això la Kotomi ha perdut l'esperança. És evident que no es pensa rendir i que farà el que sigui per tirar endavant els banys Enohana. És fantàstica. M'agradaria ser tan valenta com ella.